Doncs Pilar Malla, bon dia. Bon dia. Tenim aquí el gust de RACO i de la revista Sal i Llum de fer-te una entrevista. I més que una entrevista formal, rígida, volem que sigui una conversa, un diàleg espontani i natural, tal com ets tu. La primera reflexió és que te volíem fer un petit regal, perquè simbolitza molt el teu caràcter. Un regal. Ai, que bonic. La conxa de peregrí, perquè Pilar simbolitza... Oh, que bonic. La persona que camina. Aquesta petxina, des de Santiago, la vaig trobar a l'Epuy, fent del camí de Sant Jacques, al nord de França, en una petita ermita. Oh, que maca. I m'ha acompanyat tot el trajecte, i tu ets també una peregrina. Ai, gràcies. I després aquí hi ha una cosa que també diu molt de com ets. Ai, nen. Ai, farigola. Farigola. Oh, que bona. Collida al Montseny el dia de Divendres Sant, quan té la flor lila i està en el seu esplendor i té les propietats terapèutiques. Oh, quina olor. Sí, per tu, per poder-la fer. Oh, que bona. Que difusió. Està collida. Quina olor més bona. I la farigola simbolitza la naturalitat, l'espontanitat i l'abundància de bondat que trobem en la vida i que ens ha donat el regal de conèixer el Pilar. Moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies. Emocionant. Bueno, volíem preguntar, Paulo Freire, a qui sempre hem tingut molta admiració mútua, deia de que reflexió sense acció és verbalisme, però que acció sense reflexió és activisme. Pilar Malla simbolitza la síntesi integradora entre una acció conscienciada, una acció reflexionada, i una praxis en la directa. Per això que volíem preguntar qui és Pilar Malla i el que has fet d'on ho has après. Per què? Per què ho has fet? Si tinguessis que sintetitzar... Jo ho he fet, la vida m'ha portat a fer coses una darrere l'altra. És veritat que jo sempre he tingut una tirada cap a les persones més necessitades. Jo de joveneta era de la joc i jo me'n recordo que quan estava aquí el meu pare era metge, i jo me'n recordo que li agafava les xeringles i me n'anava al seu rostre a donar injeccions a la gent. El pare va atrapar, em va renyar molt, però jo ho feia, vull dir. A quina edat tenies? No, devia tenir 16 o 17 anys. I després, vull dir, és una cosa que sempre m'ha cridat molt l'atenció, la gent que ho necessitava. I després vaig entrar a la JOC i vaig tenir un dia amb el Castanyo, vam poder anar a Bèlgica i vam veure el Kardec i em semblava que veia la Santíssima Trinitat. Tan contenta de veure el Kardec que sap, bueno, jo estava boja d'alegria. Bueno, i tota la meva vida s'ha anat desenvolupant en aquest món. I bueno, tot el camí de la meva vida, perquè jo quan també era joveneta, amb un grup que estava, jo vam dir que demanaven que anessin a França a treballar amb els emigrants. I vam demanar una infermera i un assistent social. I llavors, clar, l'assistent social, mira, hi vaig anar jo, perquè primer hi he anat a fer les pràctiques a Bèlgica, i vaig anar com a assistent social. Però quan vaig arribar allí, d'assistent social no hi havia puesto. I llavors vaig fer de minyona. I això ho feia tot bé, menys planxar. Planxar no en sabia jo. La mare no va sortir mai que planxés. Tot de bé que ho va ensenyar, però planxar no em va sortir. I me recordo que la senyora, era una senyora molt de casa mia en francesa, i em deia, m'ho voler repasser? I jo li deia, miri, tot el que vulgui, menys planxar. Si vol, busquis-en un altre, però jo planxar no en sé. I em deia, no, vostè quedis, perquè clar, era més o menys bona nena i tenia cara de fiar, doncs em van dir que em quedés. Bé, vaig estar molt temps allí, i després ja vaig anar a viure. Explico això de França perquè per mi m'ha marcat moltíssim la França. Llavors vaig estar uns anys allí i vaig anar a viure amb els emigrants espanyols en un barri que en deien la Petite Espanya, que era Saint-Denis, el barri de Saint-Denis. I jo vivia en una caseta petita, amb unes condicions molt precàries, amb una altra amiga, i en el dispensari
doncs feia de traductora dels metges francesos i els espanyols que no sabien francès. Jo feia l'intèrprete d'una cosa a l'altra, no? Podríem dir, aleshores, que la teva vocació de servei en el món dels pobres, del món... Sí. Va vinculada a la vocació religiosa, també, que vas sentir. També, sens dubte, tot això ho feia jo moguda per l'esperit d'evangelització, per l'amor de Jesucrist, tot això ho feia jo amb un sentit religiós, i sens dubte, moguda per la fe. Però disfrutava, i disfrutava. I després, bueno, vaig estar uns anys a França, vivint en diferents llocs, tots bastant pobres, o molt pobres. I últimament em van demanar si volia anar a fer de traductora a un servei francès, als serveis socials, i que hi anaven molts espanyols i no s'entenien amb els francesos. I vaig anar, i em va dir que, bueno, treballa bé. I llavors em van quedar d'assistent social. I això va ser on vaig aprendre jo. Allí que era un servei francès molt bo, i jo vaig aprendre moltíssim. De tal manera que quan vaig tornar després del maig del 68, en sabia. I llavors, al saber aquí, doncs vaig començar a fer coses. I aquí va venir una miqueta l'arrel de tot. Una cosa em va portar a l'altra, I bueno, i així anaig fent senzillament el que la vida m'ha portat i ja està. Molt bé. Fins a la jubilació. Sí. Una cosa curiosa que crida l'atenció és el teu estil de fer i el teu estil i la manera d'estar al món. Perquè moltes vegades en el compromís i en la vocació de servei hi ha com una dicotomia entre fer les coses tal com un pensa o sentir-se inspirat per les demandes i les necessitats de la gent. I la gràcia teva és que has marcat un estil propi, que és un estil de saber aglutinar, de crear equip, de la senzillesa i la naturalitat de la farigola, però al mateix temps amb la transcendència de tenir una visió estratègica de les coses. No has anat a salto de mata. Això t'ha portat a assumir responsabilitats des de ben jove? Sí, és que jo sempre he pensat que... Sempre he pensat que la gent, a Càritas se'ls ajudava, però sempre em semblava que la gent tenia més drets que rebre el que li donaves, diu, el que tenia. I llavors sí que quan qualsevol persona que venia que no tenia feina i jo la veia potable, deia, oh, escolta, espera, mira si fem una cooperativa. I llavors vam començar a fer una cooperativa de les dones de fer feines. Perquè llavors elles estaven en una cooperativa, no era el mateix que anar a les cases, sinó que tenien una cosa en comú, una entitat i una estructura que els donava més força, i així vam començar a fer diferents cooperatives, i la cooperativa es va anar fent gran, i tan gran és que ara té més de 1.000 d'allò. Però bueno, jo vaig desaparèixer i s'ha acabat. A vegades la vida és començar i deixar marxar, no? I això jo em sembla que és molt important. I jo crec que ho vaig tenir en compte, de les coses es fan però no són teves, I tot es fan i es deixen, i després si continua. Llavors vam fer això, havíem fet coses de construcció, havia nascut alguna fundació més, bueno, vull dir coses que no eren solament donar el que necessitava, que també, però era donar eines. Vam veure que no hi havia sabaters, que faltaven sabaters. Doncs vaig anar a veure un sabater a veure si volia fer una escola de sabaters. I va dir que sí, i vam fer una escola de sabaters. Llavors, com que els barris no hi havia sabaters, van anar a classe de sabaters. Vull dir, era una mica estar alerta del que feia falta i la gent el que podia fer. Clar, sempre... I això va ser una mica, la línia que vam anar portant. Càritas, diguéssim, que s'ha de convertir en el teu espai de referència assumint diferents funcions durant tots aquests anys que vas estar a Càritas. Bueno, jo penso que es va fer bastanta feina i bastanta... Sí, es va donar bastanta feina. I llavors va haver una cosa que jo trobo molt maca, que és que hi havia el que en dèiem els beneficiaris del FAS, que eren els vells que cobraven 6.000 pessetes al mes. Sí. I llavors, junt amb la Caixa, jo me'n vaig anar a veure els de la Caixa, perquè es veu que no era tímida, me'n vaig anar a veure els de la Caixa i els vaig dir que sí, me'ns ajudarien a fer un estudi. I em van dir que sí. I llavors vam fer un estudi a tots els vells beneficiaris del FAS,
de Barcelona que cobraven 6.000 pessetes. I llavors la caixa es va donar 7.000 més cada mes. Clar, el que era passar de 6 a 13.000 era una cosa impensable per ells. Però això ho va fer també, tinc que dir-ho, que la caixa va respondre moltíssim. Fèiem l'estudi, no sé si la Mercè va fer, però quan fèiem l'estudi i anàvem donant la de cobrar-ne 6 a cobrar-ne 13, la diferència era bastant important. Vull dir, aquestes coses així, més aviat de dir, millorar les condicions de vida de les persones sense que sigui humiliant i coses semblants. Humiliant i existencialista, que sempre ha estat una mica la dialèctica teva en l'estratègia de lluita contra l'atur, combinar els drets personals entre les altres persones i evitar simplement cobrir necessitats, sinó fomentar i desenvolupar les capacitats i els coneixements perquè siguin protagonistes les persones. Bé, això recordo. I de Càritas, home, que no podria recordar-me unes quantes coses més, no? Sí, hi havia un capítol important, que és quan ens vam conèixer en el 83-84, quan estava l'Ajuntament, quan els primers programes d'ocupació juvenil, en el que va haver unes dinàmiques de col·laboració, de cooperació entre institucions i entitats. Hi havia ja la intuïció que o es juntaven i fèiem esforços mancomunats, o cooperaven, o cadascú, lluitant contra l'atur, lluitant contra la pobresa o l'exclusió, no resoldrien res. Allí van tenir l'ocasió de, quan a França van aprovar la renta mínima d'inserció, el devenir mínima d'inserció l'any 88, que aquí van crear una sinergia entre Càritas, Justícia i Pau, el Joan Gomis, l'arcadi, Cristianisme i Justícia, Acció Solidària contra l'Atur, Càritas, per suposat, i que van crear una comissió per impulsar la renta mínima d'inserció a Catalunya per primera vegada. I el bo és que van crear una discreció i un treball en xarxa per implicar els sindicats, Comissions UGT, i a tots els grups polítics, que van fer aquelles jornades, el de l'any 89, coincidint amb la caiguda del mur de Berlín. La renta mínima d'inserció, per Càritas i per tu personalment, va ser una petita fita en la trajectòria d'ajudar a la promoció de les persones? No, una mica. Va ser molt important. Molt, molt important. Perquè la renta mínima d'inserció era com un dret. Es va convertir com un dret de les persones. I és molt diferent cobrar com un dret que cobrar com una ajuda. I la psicologia de la gent era molt diferent. Vull dir, tenc dret a això. No. Jo em sembla que era la sort de fer passar la gent amb una categoria de ciutadà amb drets a una categoria, una situació de ciutadà que ha de demanar. Era molt important, va ser molt important la renta mínima d'inserció. Molt, per la mentalitat de la gent, molt, molt important. Clar. Jo recordo que va ser una cosa extraordinària en aquell temps. Jo crec que també va ser un èxit per el teu estil, perquè l'estil i la manera de ser i d'estar al món aglutinava i convocava gent. Vam tenir també la fortuna de tenir a Joan García Nieto, que va ser un gran aglutinador. Sí. I que es va crear una horizontalitat i una transversalitat que sintetitza molt el teu estil, que és capacitat de respetar i fer-se respetar, sentir de la responsabilitat i captar les altres persones també per el sentit de la responsabilitat, capacitat de generar confiança i clima de confiança, perquè sense confiança no es pot avançar res, i sobretot també tenir cura de les persones. Sí. La cura moltes vegades queda absolutament absent en la lluita per la política social, per la política contra l'atur. Per tu és important generar confiança i tenir cura de les persones? Sí, és importantíssim, és molt important. Per això també en aquell temps vam mirar de contemplar les diferents facetes de la vida, ja diria. I es va pensar molt també en els homes que tenien que treballar i amb les dones mares de família, que tenien molt poques eines a la mà per poder desenvolupar la seva missió de com a mares, educadores i tot això. I llavors es van començar a crear un altre equipament que se'n deia els materno-infantils. I llavors moltíssimes noies i treballadores familiars van fer un curset que llavors el que feien era
al dematí anaven les mares amb les criatures i feien estaven en comunitat allí com si fossin una guarderia, mares i criatures. I els ensenyaven a rentar, a dutxar i també a tenir una cultura a les mares. O sigui, aquest va ser un altre aspecte molt important, el de les materno-infantils, que es va fer a diversos llocs de Catalunya en aquell moment. Després les coses s'han anat desfent una mica o s'han anat millorant, jo no sé, però aquell moment va ser molt important, va ser molt, molt important. I era una mica perquè, o sigui, cada cosa que vèiem la miràvem de donar solució amb un aspecte de promoció, no solament d'ajuda, sinó de promoció. Això em sembla que era el que va caracteritzar un temps determinat. Molt bé. Parles ara de dues etapes importants de la teva vida per lo que suposa d'assumir responsabilitats. A principi dels 2000 t'incorpores com a independent en la llista de Ciutadans pel Canvi impulsada per Pasqual Maragall i vas estar de diputada al Parlament de Catalunya. Com vas viure aquella època? A veure, jo no havia pensat mai en ser política, no havia pensat mai. Ja primer havia sigut... Antes d'això hi va haver una època que vaig ser bastant política. Que o sigui que abans de tot això. Sigui que quan va venir el Tarradellas, el Tarradellas va fer que hi hagués un conseller de cada partit polític, dels diferents partits polítics. Cada conselleria va tenir un partit. I la Conselleria de Sanitat i Serveis Socials la tenia el PSUC, amb el doctor Espasa. Espasa, que estem parlant de l'any 77-80, el període de la Generalitat restablerta. I llavors el doctor Espasa se'n va anar al Col·legi de Treball Social i va demanar un assistent social i li van dir que em cridés a mi. I llavors jo vaig anar a la Generalitat amb el Tarradellas, el Tarradellas i l'Espasa. I llavors vaig ser cap de serveis socials de la Generalitat de Catalunya durant bastant temps, fins que després va venir el Pujol, fins que es va canviar de línia. Això a mi em va donar bastant de sí, perquè vam poder treballar molt, vam poder editar molts llibres i estendre, jo diria, vam estendre bastant la filosofia del treball social que duíem aquí també per la resta d'Espanya, la veritat és aquesta, perquè després s'han fet jornades a la Caixa i han vingut gent de tot arreu d'aquests llibres que s'havia fet quan vivia el doctor Espasa. Hi havia l'Agustí de Semir, l'Agustí de Semir era el director general i el doctor Espasa era el conseller. Bueno, el del Parlament va ser que, sí, jo estava a Càritas i em va telefonar el Pasqual Maragall. I em va dir, Pilar, vull que vinguis al Parlament amb mi. Jo dic, ai, no m'hi pots, no m'he perdut, jo no sé què és tot això. Diu, tu vine, diu, fes-me en cas. Bueno, jo al Pasqual li tenia simpatia, la veritat és aquesta. I dic, bueno, ja et veurem del dia. I al cap de mitja hora em telefona el Pujol. I em diu, Pilar, vull que vingués al Parlament amb mi. I jo li vaig dir, miri, president, fa 10 minuts o un quart d'hora que li he dit al Pasqual que sí. Ah, bueno. I, bueno, ja no va quedar així. Bueno, vaig anar al Pasqual i, bueno, vam quedar amb el Pasqual. I, bueno, llavors vaig anar al Parlament, a les llistes de Ciutadans pel Canvi. Parla'ns ara de com vas viure l'etapa de ser la primera síndica de Greuges de Barcelona. Bueno, això també va ser com divertit, perquè un dia l'alcalde et clos em diu, et donaré una feineta. I jo dic, ai, no me'n donis de feines, però no me'n dic què, eh? I llavors van començar a sortir els diaris que hi havia gent que es presentava per síndic, bueno, i llavors un dia vaig anar a una reunió, jo des de Càritas, a una reunió, i m'ensenya un dels ajuntaments, un diari que hi havia el meu retrat, i posava que jo seria la síndica. I a mi no havia dit res, res, eh? Res. Ho vaig viure bé, tenia un equip maco, em van deixar fer el que a mi em semblava,
vam tenir pau, vam fer el que vam voler. Home, amb alguna cosa sí, amb alguna cosa tenies utilitat, vull dir, perquè deies tal cosa i s'ho miraven, s'ho tornaven a mirar, s'ho tornaven a mirar, sí, sí. Bueno, que no, jo per mi no seria la... Si tinguéssim que sintetitzar, ja anem finalitzant l'entrevista, si tinguéssim que sintetitzar en tres persones que t'han inspirat, que han estat referents en la teva vida, que s'has admirat i que sents un profund agraïment per aquestes tres persones, quines serien? El doctor Jubany. El doctor Jubany. Després? Home, Mossèn Ventosa també el recordo molt. Mossèn Ventosa. L'inspiració. El doctor Jubany, perquè l'he estimat molt i m'ha acompanyat tota la vida i ha sigut per mi un actúric. Mossèn Ventosa era un cap molt clar, Mossèn Ventosa tenia un cap molt clar. I això també ajuda a tenir un director que tingui el cap molt clar, ajuda moltíssim i dona molta seguretat. Jo estic de tenir de Mossèn Ventosa de director, no és que és un regal, perquè era ell, però molt, molt bé. L'Oriol Xirinacs. També ens ha dit l'humor bo. Un home de Déu. És un encant. Quin ha estat les causes que han donat sentit a la teva vida? Les principals motivacions que han donat sentit a la teva vida, a la teva trajectòria de peregrina? Home, per mi la fe ha tingut una part molt important. Totalment. La fe cristiana, sí. En l'època que us va tocar viure a vosaltres, l'apertura... Bueno, sí, clar, jo m'he tocat viure la fe cristiana amb persecució. El meu pare es va escapar perquè el volien matar i van arribar tard. Vull dir, he viscut la fe cristiana quan estava perseguida. Tot el que he rebut, jo tot el que he rebut ho trobo... He tingut sort a la vida perquè... Bueno, sí que sí. No he sigut massa rebel, he sigut una persona bastant fàcil, no he sigut rebel. I Déu m'ha donat un temperament bastant... passa, per dir, no ho sé. També molt... Jo també penso que una de les coses que també m'ha assenyalat molt és que jo he estimat molt la gent, però la gent també m'ha estimat. I això és molt important. I altres alumnes, si és veritat, les meves alumnes encara les veig, de tant en tant venen aquí i les veiem. Vull dir, jo he tingut molt bona relació amb els alumnes que he tingut. I tot el temps, tot el meu temps, bé, no sé, sigo normal. Si tu tinguessis que donar una pauta, un criteri de discerniment per la gent jove que comença a treballar al servei d'humanitzar la humanitat i de la solidaritat, quin seria el teu consell, el teu criteri perquè poguessin aplicar aquesta salutina? Pensar que no pensin que els altres són menys que nosaltres. Que pensin que són igual en dignitat i en tot. Això em sembla molt important. I després, que no els retallin les possibilitats. Perquè moltes vegades retallem les possibilitats donant per fer coses molt, molt, molt simples i retallem les possibilitats de la gent. Que creiem en la gent i que creiem en la gent i que fem el possible perquè la gent sigui com vol ser. Perquè a vegades la gent no ho diu com vol ser, perquè ja ha perdut la il·lusió de ser-ho. I llavors no ho diu, perquè diu que la gent sigui com vol ser, em sembla. Per sintetitzar un fil conductor, el peregrí, la persona que camina, busca arribar a un lloc, però troba al llarg del camí. No cal arribar a un punt de... final, perquè el propi camí descobreix la meravella de la vida, el sentit de l'agraïment, etc. No? Tu, l'esperança cristiana, l'esperança radical, activa, inspiradora, ha estat el que t'ha donat energia i força per el camí tan llarg, tan intens de vida que has tingut?
Sí, sí, l'esperança i la caritat, l'amor, sí. Sí, la Vilma té molt pensar que Déu estima tothom i que els estima molt i que els estima tothom. Vull dir, això m'ha tret molt, ja n'hi tinc prou, vull dir, no he d'anar a buscar més històries. Em sembla que l'amor de Déu a cada un, doncs és molt important i sí, sí, m'ha tret, sí, l'esperança que la gent pugui ser una mica més feliç, sens dubte. Molt bé, doncs moltes gràcies, Pilar. Ànim i endavant. A vosaltres.